eixir derrotat del Camp Nou per un 3-1 que pot resultar un tant enganyós si tenim en compte les ocasions desaprofitades i determinades decisions arbitrals que perjudicaren un València que no va estar a soles al Camp Nou. Sancionat Koeman va ser Michael Laudrup qui va ocupar l'altra plaça d'estranger en el Barça. El danès va donar els millors passes. L'àrbitre del partit, el castellano-lleonès Rubio Valdivieso. Imatges de la primera part, minut 3, errada de Tomàs, que acabarà en córner de Camarasa després de la centrada de Risto Stoichkov. Peja Mijatovic va tornar a ser el millor i el més incisiu, encara que no sempre van poder frenar els jugadors del Barça. Així ho fan en falta per mitjà de Ferrer i paren atenció al canyo del montenegrí. Minut 7, és la jugada de l'1-0. Baló que recupera la defensa del Barça. El contraataque el protagonitza Jon Andoni Goicoechea. La deixa per al Laudrup. Laudrup, Romario, el primer toc per a Txiki Begiristain, que trenca el fora de joc i marca l'1-0. Només havien transcorregut 7 minuts. Els jugadors del València demanaren fora de joc, però sí es pot apreciar com primer no hi ha offside en la posició de Romario després de la centrada de Laudrup, ni tampoc de Txiki Begiristain, que és qui fa el gol i que, com poden veure, arranca en posició correcta. Tornem a veure l'assistència de Laudrup, al primer toc Romario i Txiki Begiristain, que anotava l'1-0. La rèplica amb Mijatovic, que torna a ser protagonista. El control de la pilota. Encara l'1 contra 1 davant Jon Andoni Goicoechea. Però finalment serà Vaquero i cedirà en direcció al córner. Es trau des del cantó i Tomàs remata alt. L'errada havia sigut de Guardiola, que no encerta en rebutjar, i Tomàs que remata per damunt del travesser. Tomàs que veurà la targeta groga, la primera que veia per esta entrada a Michael Laudrup. Evidentment és una targeta groga molt rigorosa a tenor del que es pot veure en la repetició. Xavier Azcargorta, seleccionador de Bolívia, la llotja del Camp Nou, i una eixida de Subisarreta quan Álvaro intentava traure profit. La jugada més polèmica del partit, minut 21. Una caiguda d'Álvaro dins l'àrea davant Goicoechea. Tenim diverses repeticions i cada volta estem més convençuts que la jugada és d'un clar penal. Goicoechea certament primer toca la pilota, però estira la cama esquerra per fer caure el jugador del València. Així veuen, toca lleugerament la pilota, però estira eixa cama esquerra, i este clar penal que no va marcar l'àrbitre del partit, Rubio Valdivieso, i que va poder canviar el signe del partit. Així veiem un remat del colombià Aristizábal, que va eixir fora per molt poc, i al minut 28 el 2-0. Naix en les mans de Subisarreta, que la deixa per a Goicoechea. Goicoechea combinarà amb Michael Laudrup. El danès que alça primer el cap i busca la millor jugada. Deixar-la per a Txiki Begiristain, que torna a eixir de darrere de la defensa valencianista i fa el 2-0. Com es pot apreciar, la posició de Txiki és correcta i també és correctíssima la de l'àrbitre, que tenia una perspectiva immillorable. La passada de Laudrup i el segon de Txiki Begiristain en l'anomenat gol de la tranquil·litat. Aristizábal, que no se n'aprofità de l'errada de Miquel Àngel Nadal, i la falta de Peja Mijatovic amb una bona resposta d'Andoni Subisarreta. Era el minut 35 del primer temps. El llançament de Peja i la intervenció de Subisarreta. Pujada de Ferrer per la banda, en una acció que acabarà en córner de Sempere. S'enfadarà Sempere en pensar que el baló no havia traspassat totalment la línia de fons. I l'última acció del primer temps, protagonitzada per Mijatovic, errada de Subisarreta, Aristizábal, Fernando que no pot rematar, i un segon temps on Gálvez va ser l'autèntic protagonista de l'equip valencià.
Així veiem la primera acció de Gálvez en la represa, amb una caiguda d'Álvaro, davant la qual es va demanar penal. I així n'ha de funcionar un contraatac. Gálvez, que s'endú el baló, habilita per a Petja, Mijatovic cap a Álvaro, i l'ocasió de gol amb córner cedit per Andoni Zubizarreta. Minut 7. Petja en el canvi d'orientació per a Gálvez. Este buscarà ajudes arrere, troba Quique, s'incorpora Mendieta, el retruc de Mendieta per al mateix Gálvez, i el xut fluixet a les mans d'Andoni Zubizarreta. En esta acció fortuïta es va lesionar Romario. L'entrada va ser de Mendieta, però qui es va fer mal, observen, amb les seues dos cames va ser el mateix Romario, en eixe instant. El brasiler va ser retirat en llitera. Als 10 minuts, Tomàs provà fortuna des de lluny, llançà fora. Poc després, valor de Laudrup per a Txiki Begiristain, i no va calcular bé les distàncies, perquè haguera pogut ser una clara ocasió per a Ivan. I al quart d'hora, el València, que també sap en ocasions emular el Barça. Observen com en 4-5 tocs arriba la pilota als dominis de Gálvez, alça el cap Gálvez, veu que entra Fernando i el remat impecable de Fernando Gómez al fons de la porteria. Un gol per a l'Esperança perquè encara quedava mitja hora de partit per davant. Perfecta l'assistència de Gálvez i no menys perfecte el remat marcant els temps de Fernando al fons de la xarxa catalana. Poc després, Vaquero per a Txiki, Ivan i finalment és Stoichkov qui cau davant Giner. Demanava penal Stoichkov, però qui va fer falta va ser el búlgar, com poden veure en esta repetició. Targeta groga per a Ferrer per esta duríssima entrada a Petja Mijatovic. Bé es pot assegurar que a Ferrer li perdonaren a nit l'expulsió. Laudrup, Stoichkov i Sempere, protagonistes d'esta acció que haguera pogut significar el 3-1 per al Barça. Va ser Sempere qui conjurà el perill. Segona targeta groga per a Tomàs, per una falta feta sobre Risto Stoichkov quan es complia el minut 26. Tomàs, que hagué d'abandonar el camp, i Stoichkov, que demanava la roja directa. La falta es va traure sense cap conseqüència, a pesar de la duresa del xut de Risto Stoichkov. I així, paren atenció, Ferrer fa una falta, però la trau el València molt ràpidament. Haguera pogut ser la de l'expulsió de Ferrer. I es produeix esta altra falta. De Nadal a Petja, el Manacorissi va veure en canvi la targeta groga. El llançament de Mijatovic i el valor acabarà en el córner. En acció Eusebio. Ivan, Amor i pilota fora. Al minut 36 estigué Quique a punt de marcar. El passe va ser de Petja Mijatovic, també en una jugada molt llarga. On Vaquero va rebre l'impacte d'una pilotada en la boca de l'estómac. Així veiem com Quique no arriba. Primer veiem la pilotada al pit de Vaquero i després l'assistència de Mijatovic, que no va poder aprofitar Quique. Estem ja en les acaballes del partit. Minut 40, quan Ivan deixa perfectament per a Stoichkov i el búlgar que bat la porteria defesa per Sempere. Així pràcticament sí que s'acabava el partit, que quedaven poc més de 5 minuts per al final. Va enganyar perfectament Ivan Mendieta i Stoichkov, que feia el 3-1. La rèplica valencianista d'esta acció, com no, de Petja Mijatovic, davant Ferrer primer i Vaquero després, que no va trobar rematador. Arroyo també tingué una clara oportunitat a un minut del final, en este baló que va tallar molt bé Álvaro. Va córrer la banda esquerra, deixar cap al centre on estava Carlos Arroyo, el xut d'Arroyo, trau amb la palma de la mà Zubizarreta, Gálvez, s'havia entretès una miqueta massa,
Finalment l'acció va acabar en fora de joc. Veurem la intervenció primer d'Arroyo en el xut i de Subi en el rebuig. I l'últim remat del partit a l'eixida del córner, protagonitzat per Paco Camarasa, a les mans d'Andoni Subisarreta. Al remat al Camp Nou, Barcelona 3, València 1 i pràcticament ja cada volta menys opcions de UEFA per a l'equip de Siri.